Hola a tots, jo sóc Lluís i Max. Avui, per fi, Fortnite ha col·laborat One Punch Man. Home, un puny, exacte, el del Saitama. Si vol veure original, a baix en la descripció estarà posat. Estic tan nerviós i emocionant que han arribat durant molt de temps després que va sortir Overwatch. Sobreveure. Ara, intentem veure interessant. Gaudeix aquest vídeo. Saitama. Genos. Tatsumaki. Conegut als aspectes del terror. El despertador. I entrenament. Uau! Sempre diré, uau! Per fi ja tenen! Ara he aconseguit comprar l'eskin del Fortnite de One Punch Man col·lecció, de Saitama, Tatsumaki i Genos. El primer, Overwatch. I ara, últim, Fortnite. I sí, i et diré una cosa. Epic Jocs. Enhorabona per aconseguir The One Punch Man després que va arribar el de Blizzard Studios. I sí, estic molt orgullós i estic molt content i uau. Felicitat per col·laborar del One Punch Man que porto molts anys esperant tenir l'eskin. I vosaltres també, no? Però no tot això, sinó també té instrument de música i vehicles. En fi, no tinc més important, però estic molt orgullós amb vosaltres. Fortnite, us agraeixo moltíssim. I a vosaltres, fans, teniu l'eskin de One Punch Man? Doncs me n'alegro. Si no ho tens, ja està en la botiga. Jo vaig ser el dimecres passat, que sí, que he gravat avui el divendres publicat, però vaig aconseguir aquest dimecres. Sí, al matí. I ha sortit el Saitama One Punch Man, però no això, sinó també el Genos i Tatsumaki. Ara sóc feliç i ja podré jugar tranquil·lament i algun de descans. Subscriu-me i m'agrada, comparteix aquest vídeo i gràcies per veure el del fan de One Punch Man, de la col·laboració amb Fortnite Epic Jocs, i estic molt feliç i ja no tinc res més que fer-lo. O sigui, passeu-ho bé amb les vacances. Adeu!